La província de Castelló és un lloc que no només té el turisme de sol i playa per a donar a conèixer, sinó que també té un interior magnífic i meravellós que val la pena conèixer, un interior paisatgístic i patrimonialment molt interessant, i des de luego este llibre recollís no només aquella, des del punt de vista, diguem, científic o didàctic, la qüestió del llegat, del patrimoni i de la història, sinó que a més també inclou aquestes rutes turístiques per a donar a conèixer el municipi, per a donar a conèixer tot el terme municipal, i per tant la Diputació de Castelló tenia que estar ahí, com no, recolzant el projecte i donant a conèixer per mig de la publicació la vila de Geneta.